Smile and Learn. Quin rotllo de mudança! No fem res més que ficar i treure coses de caixes. Quina sort que tens de ser tan petit per deslliurar-te'n. Mira, l'arbre genealògic que vaig fer l'any passat a l'escola. Saps per què serveix? Et falta molt per aprendre. A l'arbre genealògic podem veure els membres que hi ha en una família. Vols veure com és la nostra? Aquí sóc jo. I aquests són els nostres pares. El pare i la mare. Nosaltres som els seus fills. I tu ets el meu germà. Els pares del nostre pare són els avis. L'avi i l'àvia. Nosaltres som els teus nets. Els avis tenen 2 fills més, el tiet i la tieta. Tu i jo som els seus nebots. Els fills del tiet i la tieta són el cosí i la cosina. Ho entens, germanet? Els avis tenen 3 fills, el tiet, la tieta i el pare. La tieta i el tiet tenen 2 fills, el cosí i la cosina. El pare i la mare tenen 2 fills, tu i jo, que som germans. I aquesta és la nostra família. Ho has entès? Sí, ho he entès! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.